Hores de treball i dedicació han permès un any més tenir a punt les catifes de Corpus. Motius religiosos, però també alguna temàtica més social, s'han plasmat en aquestes veritables obres d'art. Comencem a les 6 del matí, a portar ja el material, a començar a posar el paper, les mides... Els motius d'aquest any de la nostra catifa és una nena que fa la primera comunió, a reflexar els 50 anys dels nanos d'aquí de la ciutat de Reus i els 90 anys que va fer que l'entitat porta el concurs de pessebres. Aquest any va del lema "Tu ets amb mi". En primer lloc podem trobar una persona acompanyada de la Santíssima Trinitat. Llavors el campanar de la Prioral i després grup de joves arxiprestat de Reus. Cada any l'anem variant, tot i que el patró sempre és el mateix, doncs afegim elements, cada any afegim algun element nou o el canviem per un altre. I bueno, aquest any, per exemple, hem fet les quatre creus a les quatre cantonades de la catifa, que és la primera vegada que es fa. Enguany hi ha una nena de la comunió i que va, hi ha l'escut, l'hosti i tot això, i aleshores els Reus. Cada any vaig canviant els dibuixos. Els materials més utilitzats són les serradures, sorres i sal. Dissenyar la catifa i tenir el material a punt implica un treball previ que les diferents agrupacions duen a terme amb més o menys antelació. Quan acabem aquest any ja comencem a pensar l'any que ve i llavors mirem una mica les celebracions que es fan, si hi ha alguna cosa destacada a la ciutat o a la nostra pròpia entitat, i llavors pensem doncs, en reflexar-ho a la catifa de l'any en qüestió. S'ha de dir que tots som estudiants, llavors el nostre temps també va ser limitat a l'hora de preparar tot l'inventari i el disseny i tot això, llavors bueno, fem el que podem. Enguany la mostra de catifes ha estat més reduïda que en altres ocasions. Només hi han participat quatre agrupacions. Yeah.